Marco Manoa Fluixa i avui ha estat el millor dels pilots del Dakar aconseguint la primera posició de la novena etapa. Darrere d'ell ha entrat Barreda a poc més d'un minut i després a 5 minuts. Coma és líder de la general a 40 minuts del segon i a 2 hores i mitja del pilot francès Depré.